primera definició es molt ràpida i molt fàcil. Festival de música independent. La segona seria una mica més llarga i seria que és el festival que hem muntat amb els col·legues, amb la Medusa, amb la nostra entitat, des de fa 10 anys a Vilanova. Amb una idea molt clara de fer un festival de música amb peculiaritats diferents del que tenien alguns festivals o concertets que es feien a totes les ciutats. Vull dir, volíem diferenciar-nos. El 2001 neix al si de la Medusa, diguéssim, i és tot assembleari. Mm-hmm. Per tant, reunions obertes, 15, 20, 22, 23 persones, depèn del dia, potser un dia 5, i per tant, petites comissions, però més o menys es fa tot entre tots. Això veiem que és molt maco, però és poc operatiu. Per tant, el 2004, quan tornem ja amb ganes de fer un festival, digue-li, una mica més seriós, ja ho fem tot més estructuradament i es crea una direcció del festival, que és de gent de la primera Medusa i de gent que havia estat fent el Verano Freak, però més especialitzat. Penso que érem en aquell moment 6-7 persones que va agafar la direcció del festival. I això s'ha anat mantenint amb els anys, el que passa és que diverses persones han anat variant, no sempre han sigut les 6-7 mateixes persones. De fet, l'any passat érem 9 persones a la direcció. Vull dir, hi ha hagut, sí, canvis de peces, diguéssim, però la direcció s'ha mantingut com a òrgan, diguéssim, allò gairebé autònom, tot i que evidentment es rendia comptes a la Medusa i la Medusa estava al cas de tot, i es feien reunions periòdiques per explicar què s'anava fent, però la direcció funcionava autònomament. I després la darrera etapa, que ha sigut aquests darrers 2 anys i mig, que seran 3 comptant aquesta darrera edició, ha sigut la de semiprofessionalització del festival, en la qual es va intentar crear, bueno, es va intentar crear, no, es va crear una mínima oficina amb 3 i en la darrera etapa 4 persones treballant com si diguéssim a mitja jornada pel festival. Sabíem perfectament, perquè molts eren músics i també coneixíem altres festivals, havíem anat de públic i coneixíem gent que en muntava i d'allò, sabíem que festivals d'aquest tipus, si depenien en un percentatge molt alt de subvencions públiques, se n'anaven a la merda ràpidament. O se'n podien anar a la merda ràpidament. I com nosaltres volíem que aquest festival, primer, tenia el control absolut nosaltres, i després, evidentment, no dependre d'aquests diners de les institucions per poder subsistir o no, bueno, els primers pressupostos tenien bastant clar. Òbviament, l'ajuda institucional sempre hi ha sigut, tot i que mínima, però sempre hi ha sigut. Per tant, només queden dues branques, diguéssim. L'explotació del mateix festival, que és vendre entrades, i l'explotació de les barres, i la recerca de patrocini. Perquè sabíem que només amb gent de Vilanova aquest festival no podria subsistir. Per tant, clarament des de la primera edició, des del 2004, sabíem que havíem de fer venir gent de fora. Començant per Vilafranca, Tarragona, però si podia venir ja gent de València, Saragossa, o Barna, o Girona, doncs fantàstic. I bueno, més o menys així va ser. Sobretot a partir de la tercera edició, com et dic, el 2006, quan s'internacionalitza el cartell i comença a venir gent de, ja et dic, més lluny de les fronteres ja de Catalunya en si. Perquè, per exemple, nosaltres amb el Pop Art, per exemple, el Pop Art d'Arbúcies, hem tingut sempre una relació estratíssima. Som col·legues, literalment sí, col·legues. Sí, sí, sí. Quan ens veiem, ens abracem, ens donem petons, som amics. Però l'any passat no va haver-hi més collons que coincidir en dates. Això no vol dir que... Sí, però això sí, amb ells hi mantenim una relació constant. Amb ells i amb més gent que vam fundar el col·lectiu Petit, que era de festivals petits i mitjans d'àmbit català. I aquell col·lectiu es va fundar precisament per això, per establir dinàmiques de diàleg constant. Òbviament sobre les dates, però mira, en aquest cas no va poder ser possible, però sobre altres mil coses, vull dir, des de temes de producció, temes de vestiment, temes de logística, temes de, no tan artístics, que cadascú té el seu, però temes més dels dia a dia del festival. Per tant, nosaltres ho fèiem amb la nostra branca, diguéssim, de festivals de música independent, però trobo que segurament hauria sigut interessant tenir aquest enllaç amb tota la gent del territori. Però vaja, ara ja sí que no som a temps.